Soc Harold Roig Gorina, director d'Edicions Enoanda, una editorial independent i sense ànim de lucre, que té bàsicament dos objectius, que és, un és el traduir els textos clàssics de filosofia, especialment de filosofia grega al català, i el segon és el de donar veu als autors del nostre país que escriuen en català i que altrament tindrien, potser, alguna dificultat en trobar una editorial que els hi publiqués els seus llibres. En aquest sentit, estem molt contents de que el professor Lluís Montull ens ha escrit un llibre sobre Walter Benjamin, que suposo que és el que ha estat el causant de que la Fundació Angelus Novus molt amablement ens hagi atorgat el seu premi.